estem sols al mig de la muntanya. Ferran Palau, nosaltres el que fem és aturar-nos d'una banda dels estudis de Ràdio Ciutat de Tarragona. Allí tenim el nostre company, l'Adrià Requesens. Adrià, bona tarda, bon dimarts. Bona tarda. I ens adonem també als estudis de la nova ràdio de Reus, perquè allí ens hi espera la nostra companya Angie Aramayo. Angie, bona tarda, bon dimarts. Molt bona tarda, Eduard, igualment. Dèiem tot just fa un momentet, parada cultural, parada musical ara, perquè els propers minuts, Adrià, ens centrarem en l'edició de primavera del Festival Ja Veus. Doncs sí, aquest dissabte i diumenge 9 i 10 d'abril, doncs el Teatret del Serrallo acull el Festival Ja Veus 2022 de, com dius, de primavera, amb tres actuacions de nivell. En volem parlar amb els nostres convidats. Comencem doncs saludant a la Maria Roig, és una de les organitzadores del festival. Molt bona tarda, benvinguda. Bona tarda. Maria, edició primavera del Ja Veus, per tant, una bona voluntat d'ampliar doncs, l'abast del festival. Sí, malauradament el 2020 teníem una programació molt completa de 5 setmanes i just després del concert de Ferran Palau vam haver d'aturar-ho tot, per tant només vam poder fer una setmana de festival. I doncs fins ara no ens hem vist amb cor de tornar a arrencar, però aquest any tenim ganes de fer-ho i de fer-ho bé. Així que fem un primer tastet amb aquests Ja Veus de primavera, amb aquest cap de setmana, com bé deies, del 9 i 10, per després tornar a la tardor, que és en realitat quan havia nascut el festival i quan teníem intenció de fer-lo i de programar-lo de manera estable. Uh-huh. Com podríem definir el Ja Veus? Quina és la seva essència? A veure, el Ja Veus és un festival que gira entorn de la veu, evidentment, i per tant no volem que sigui només un festival de concerts, que sí que és veritat que és el pal de paller, com si diguéssim, no? Però en la programació que, per exemple, teníem preparada el 2020, a part dels concerts que fem, que són concerts, a més, de proximitat, que no volem que siguin macroconcerts, volem que siguin concerts on el públic se senti molt proper a l'artista, a part d'això, hi havia documentals programats, hi havia xerrades, hi ha tallers també per nens, és tot allò que podem comunicar amb la veu, no? De fet, teníem una frase que pràcticament explicava que la tradició oral no és allò que ens ha transmès sempre els valors i les idees, etc., i que per tant la volem mantenir, no? I que una de les maneres són, evidentment, a través de la música i dels cantants, però que també hi ha moltes altres maneres, com per exemple fins i tot teníem programats contacontes, no? La manera de transmetre doncs, cultura, valors, idees, etc., doncs, a través de la veu. De fet, aquest festival va començar el 2016 i ara m'agradaria que ens fessis una miqueta el balanç d'aquesta evolució, no? Després de 6 anys, què ha canviat, com ha evolucionat? El 2016, quan va començar, érem només 2 persones, érem el Quique Colmenar i jo, i doncs teníem clar que la tardor a Tarragona, després de Santa Tecla, quedava tot una mica mort, no? I que ens faltava alguna cosa per passar aquesta tardor. I vam idear doncs, un festival de música i vam començar programant, també crec que només era un cap de setmana, i aquest cap de setmana el vam centrar al seminari, vam programar no sé si uns 3 o 4 concerts, i després vam voler seguir i el que ens va passar és que la idea va agradar tant, que es va començar a sumar tanta gent, que el 2017 pràcticament no vam arribar a temps i ja vam passar el 2018 amb una programació molt més carregada, amb molts més col·laboradors i patrocinadors, i per qüestions de calendari va passar a la primavera i ens va quedar allà, no? Encaixat a la primavera, el 2018, 2019 i 2020. I és per això que aquest any el que volem fer és doncs, fer aquest tastet de primavera i arrencar doncs, una altra vegada la tardor amb el festival amb un format més gran. I la valoració realment és molt positiva perquè, tot i l'aturada de la pandèmia, que ens va fer molt de mal, perquè, com us deia, ens va enxampar just quan ja havia començat el festival i quedaven encara 4 setmanes, la veritat és que hem vist una progressió d'interès, no? Hi ha molta gent que el Ja Veus ja el coneix, sap que molts artistes de l'escena musical nacional doncs, els portarem, no? Quan algú treu disc, doncs, com pot ser doncs, el mateix Ferran Palau o com pot ser doncs, Judith Nederman o com pot ser... I després també artistes doncs, locals, que quan treuen disc, evidentment el primer que fem és trucar-los, com és el cas d'Espalda Maceta, i dir-los, ei, que tenim escenari, que si vols presentar el disc a casa, doncs nosaltres estarem encantats. No? I per tant, jo crec que la valoració és molt positiva i també amb aquest format que vam obrir també a les famílies, no? Amb totes aquestes activitats que també per públic familiar. El Ja Veus és un festival que no són només concerts d'anar a sales de concerts amb la cervesa a la mà i tal, sinó que sí que procurem que hi hagi molta atenció durant el concert i, per tant, el format també sempre és doncs, això, no? Assegut en una cadira i amb l'atenció 100% ficada en el que està passant en l'escenari.
I això us ho permet un escenari doncs, tan emblemàtic com el Teatret del Serrallo, del qual repetiu. Sí, repetim perquè ens sentim molt ben acollits. La veritat és que sempre doncs, tenim molt bona relació amb ells. Sí que és veritat que aquest format de primavera doncs, ens va molt bé perquè doncs, farem aquests tres concerts i és un format doncs, que ens encaixava perfectament, però també a la tardor tenim intenció de tornar una mica a la idea del 2020. El 2020 teníem programacions escampades per tota la ciutat. Teníem Teatret del Serrallo, teníem Antic Ajuntament, teníem Sala Zero i és una mica la idea també de tornar una mica a fer xarxa, no? També una mica a involucrar tots els actius que es dediquen al món de la música de la ciutat, doncs fer-los partícips si volen col·laborar, si volen treballar amb nosaltres. Una altra de les novetats importants de mencionar és que compteu amb nous suports que sempre són necessaris en aquest sentit per poder donar continuïtat a una iniciativa com aquesta. Suports, vols dir ampliació de l'equip o...? No, de suport econòmic. Ah, suports econòmics, vale. Perquè no, ha augmentat tot, això és la cosa positiva. Primer que l'equip abans només era amb el Quique i jo i ara som més gent, també hi havia sempre el suport de Plexo, evidentment, però ara, a més, som dues persones més, la Zaita i el Manel, i per tant, això també ajuda molt a tenir un equip més gran. I després, suports econòmics, sí, en tenim més, però, vaja, no massa més dels que teníem, eh? Vull dir que és una de les coses que a vegades costen, no?, aquesta ciutat, que la gent hi cregui, no?, en les coses que fas. Però bé, no ens podem queixar perquè els que ens van ajudar ja el 2020 segueixen i, de fet, estan molt contents de poder tornar a arrencar el festival. De fet, la importància de mantenir en aquest sentit iniciatives com aquestes, també sobretot de l'àmbit local, de la proximitat del quilòmetre zero, com dèiem, i en aquest sentit, doncs, des de fa uns mesos coneixíem doncs, que en altres iniciatives, com per exemple el Minipop, doncs, no podien tindre continuïtat. Sí, és una llàstima. Jo, evidentment, no vaig estar enmig de les negociacions, per tant, no em puc pronunciar, no puc dir, evidentment, què és el que va passar, però sí que és una llàstima, perquè al final el que tenim molt clar és que la ciutat perd, no? I això és una de les coses que són més evidents. Però més enllà d'aquesta part més econòmica, també hi ha molta feina que no es veu el dia de les actuacions. Per tal de fer-nos una idea, quant de temps requereix organitzar un esdeveniment com aquest? Bufa. Doncs portem mesos treballant-hi. O sigui, algú pot pensar, són tres concerts i és un cap de setmana, no només? Però portem mesos perquè, evidentment, primer el més difícil, evidentment, és l'anar a buscar diners, no? El tornar a trucar a la porta i dir, ei, que tornem a arrencar, no? Hi sou? I això és una de les primeres feines que fas. Però després també una de les coses que és molt important és mirar el calendari dels artistes i intentar encaixar-ho, perquè això tampoc no és fàcil, no? Els artistes moltes vegades ja tenen calendaris tancats i, per tant, intentar encaixar-ho és complicat. També intentar encaixar-ho amb el calendari de la ciutat. Una de les coses que crec que és més important és no trepitjar-nos. Vull dir, a Tarragona passen coses, en passen moltes, jo crec que sí, i el que hem de tindre tots molt present és no trepitjar-nos. Vull dir, si aquest cap de setmana hi hagués hagut altres concerts o altres coses importants, no haguéssim programat, no? Perquè el que s'intenta és que sempre hi hagi oferta, però que no ens fem mal els uns als altres, no? I a partir d'aquí engegar tota la maquinària, disseny, comunicació, aspectes tècnics com riders i com ho fem i com muntem l'escenari i quin dia serà el millor i, ostres, podrem fer això una mica de vermut a la terrassa? Ostres, ja amb el temps, no? I totes aquestes petites coses, no?, que a vegades no es veuen, però que fins i tot has de pensar, doncs, amb les aigües que hi han d'haver l'escenari pels artistes o per si tenen gana o... Mil detalls que evidentment no es veuen, però que hi són, no? I que fan doncs, que sigui complexa la feina, però que per sort doncs, l'equip s'ha ampliat i tot es fa més fàcil. Un aplaudiment per tots els artistes que pugen a l'escenari i un aplaudiment també per tota la gent que fa possible que realment sigui un èxit. El detall que molts podríem considerar que és insignificant té molta importància perquè tot sigui rodó. Maria, escolta, i el fet que coincideixi ara amb aquest primer cap de setmana de Setmana Santa, no sé si això influeix o té allò... No ho sé. Alguna previsió que no us acaba de deixar veure les coses clares. No ho sabem. Vam estar dubtant durant molt de temps. És que, de fet, ja fa temps que volíem arrencar el Javeus. El que passa que, com bé sabeu, de sobte havíem de tornar a portar mascaretes i havíem de tornar a tenir distància. De sobte havíem de parar perquè les coses culturals havien de parar. Vull dir que fa molt de temps que teníem la idea de tornar-hi, no? I quan vam decidir fer-ho a l'abril, també vam haver de mirar, doncs, de no, com deia abans, de no coincidir amb Tarraco Viva, de no coincidir amb Zona Flamenc, perquè són coses que nosaltres intentem tenir aquesta sensibilitat i com deia abans, no trepitjar-nos. I l'únic cap de setmana que ens quedava una mica lliure era aquest. Diumenge de Rams. Bueno,
es pot escollir a venir a la Palma o venir a veure l'Ali Vingut amb els nens. No ho sé. Home, que està molt bé. Vull dir que un esdeveniment i l'altre ens deixen molt bones sensacions. Hi haurà qui optarà pel postureig i d'altres per la cultura. Que cadascú faci el que vulgui. Repassem així molt per sobre aquest programa que ja ha preparat. Després compartirem l'enllaç a través de les xarxes socials de les 8 emissores que fan possible Carrer Major per fer-ho accessible a tots els nostres seguidors. Però, va, quin és... l'ABC d'aquest programa? Jo crec que a mi el que m'agrada molt és que les tres propostes reflecteixen molt bé el que és el festival, perquè hi ha un artista de l'escena nacional que és molt conegut, com és Ferran Palau, amb qui arrenquem el dissabte al vespre. El diumenge al dematí tenim una actuació per públic familiar, que és amb l'Ali Vingut, que ja la coneixem i que ens agrada moltíssim. I després acabem el diumenge a la tarda amb un artista local que sempre ens agrada molt quan treu disc, jo sempre no, si me'l trobo, treure disc, uep, doncs l'hem de trucar, que és Espalda Maceta. Jo crec que m'agrada molt perquè resumeix molt bé una mica també la filosofia del nostre festival, no? El tipus de públic, el tipus d'artista, i en aquest sentit jo crec que la barreja d'aquests tres artistes doncs, ens agrada molt. Doncs mira, com si no haguéssim escoltat això últim que ens deies ara, el nostre proper convidat actua el diumenge i Angie presenta disc. Correcte, i és que justament serà el diumenge, presenta el nou disc sota el títol Jo i Espalda Maceta, i crec que qui millor que ell per conèixer tots els seus detalls, així que saludem-lo ja. Bona tarda i benvingut. Bona tarda, gràcies. Vuelta a empezar, vuelta a los orígenes i, a més, reneixer fent un disc amb un procés d'enregistrament completament analògic. Tota una experiència, suposo, no? Doncs sí, sí. La idea inicial era gravar-lo jo a casa amb els aparells que tenia i volia tornar a gravar jo sol i va ser un procés molt intens d'anar provant, de tornar-ho a gravar disposant molt temps i al final... al compartir-ho amb el segell, amb la Lluís, li va ensenyar el Ferran i després li van ensenyar el Joan Pons. I el Joan, el Pai de Caril, va dir que ell creia que... I tothom que... Vaig intentar que ho escoltés poca gent, però la gent que ho va escoltar va dir el fet que només hi hagi veu i guitarra és motiu per gravar-ho millor encara, que jo pensava que no calia. I una experiència espectacular anar a Guissona, l'estudi del Joan, i gravar-ho amb cinta. I va ser molt, molt, molt... No sé, estic supercontent. Va ser molt intens, perquè és un disc intens, però, no sé, jo estic molt content i moltes ganes de veure què passa amb el públic amb el disc que hem fet. De fet, justament ara t'anava a preguntar per aquest canvi de registre, perquè al principi tu tocaves amb la teva guitarra, després vas incorporar sons més elèctrics, però ara tornes a aquests orígens. Com és que et vas decidir a fer aquest canvi? Doncs, Espalda Maceta, el projecte sempre es basa de necessitats, d'intuïcions i d'emocions. I Baila Masai va ser el primer canvi, després de fer tres discos jo sol, que realment era com a molt... Intentava buscar totes les possibilitats amb la guitarra de nylon i la veu, anava provant coses. Va haver una cançó que a mi em va canviar bastant, que va ser Volveremos a quedar, que era un quartet de corda. I després d'aquest disc, doncs, va haver un concert al Fora Muralla a Vic que jo vaig notar la necessitat de buscar músics i vam fer Baile Masai, un disc que estic molt, molt content, Baile Masai. I després d'això, doncs va haver una, no sé, diferents músics van sortir, van entrar d'altres, van buscar la producció del Jordi Casadesús a Vic, que va ser l'últim disc Millor que mai, tot en català, va ser una experiència fantàstica, molt contents de com va anar, vam estar als Javeus, va anar molt bé. Els primers sold-outs de totes les entrades venudes i després ha vingut la pandèmia, han passat moltes coses i a mi la música em serveix molt per abocar tot el que tinc, tot el que sento i sí, necessitava fer un disco jo sol, és un quasi, sembla molt el primer disc, el disc que millor va anar, Espalda Maceta, i l'experiència de gravar-lo amb cinta, que se sent una mica el xxxt. Jo no havia gravat mai amb analògic i el Joan és molt bo fent això. Deu ser dels únics llocs on es pot fer
i quan jo que tinc el disco, que puc escoltar i l'he escoltat i l'he escoltat, estic molt satisfet. Jo penso que és el millor disco que he fet mai, no sé. A més, aquest diumenge doncs, el públic tindrà l'ocasió de conèixer-lo perquè aquesta actuació doncs, et permetrà presentar-lo. I com dèiem, jo i Esperma de Maceta, per què es diu així aquest joc? És el que vols transmetre amb aquest nom? Esperma de Maceta va ser un nom que em vaig inventar amb una pluja d'idees fa temps i era un pseudònim per... En el fons era per abocar, per ficar molt José Juan González, que sóc jo. I al ficar el títol i de la temàtica parlava molt de mi, de què ha sigut la pandèmia, de què ha sigut els últims anys, des de l'últim disc, fins ara hi ha molta sinceritat. A vegades és bastant transparent. Es pot escoltar a través de Coneixem-me poc, es pot saber molt què m'ha passat només escoltant les 9 cançons que hi ha. I ficant el títol, amb els processos dels discos, a vegades els que... Fem cançons, hi ha un procés d'inseguretat i aquí em vaig marcar, no, ho faré jo sol, intentaré no consultar ningú sense productor, que m'encanta treballar amb productor, tot i que el Joan ha sigut productor, el Ferran també va col·laborar amb la producció, i la música i el que fas, sempre hi ha aquesta relació entre el jo real, el jo en un escenari, i que l'experiència d'un concert... És, no sé, hi ha una metamorfosi que hi ha molt de mi i poc de mi. Un disc molt personal. Sí, dels que més. Jo, abans d'entrar a la música, abans d'entrar amb el rock and roll, amb un grup de versions, que vaig aprendre tot improbable, és un grup de la ciutat boníssim, que eren boníssims, i jo vaig aprendre tot. Jo venia al teatre, i al teatre, hi ha dos obres de teatre que vaig fer a l'institut, que jo, una era una comèdia, l'altra era un drama, i vaig viure moltes coses en un escenari. I li tinc molt de respecte a l'escenari i al públic i a l'experiència que podem compartir. I hi ha molt d'allò, hi ha molt d'Espalda Maceta i hi ha molt del públic. Jo tinc un respecte i unes ganes d'assajar tècnicament amb els micros, amb els in-ears, amb l'escolta, amb el tècnic, perquè puguem viure una experiència conjuntament amb les cançons que surten de mi i les lletres. I també a vegades hi ha bastant de ficció i de teatre i d'espectacle. I amb aquest respecte que fa el públic, què s'espera del públic amb aquest Jo i Espalda Maceta? Què és el que els que hagin pogut escoltar o descobrir alguna coseta t'han aportat, els inputs que has pogut recollir fins ara? Ostres, jo la idea que vaig tindre, vaig estar molt, molt... Des de l'agost, amb aquestes 9 cançons, un cop eren 11, era escoltar-les, gravar-les jo sol i passar-li a Lluís. La reacció que va tindre el Joan Pons quan l'havia escoltat, ell se'l va posar, el va escoltar sol en un avió, i quan el vaig tornar a veure, el Joan el coneixia des de fa molts anys, la seva cara que em va donar és aquesta la reacció que potser el públic, com espero que tinguin. És una cara que era molt emotiva, molt... Jo, amb aquella cara jo penso que ja vaig aconseguir el que jo buscava. Llavors el públic, a veure si m'acompanyen a emocionar-se, hi ha una mica de provocació i és, si escoltes, si a qui li va agradar el primer disc, potser entra en aquest. De totes maneres, és una proposta artística i jo estic molt convençut del que he fet, a veure qui entra, qui no entra. No és un disc per ballar. El disc que he fet no és per ballar, en principi. Després, els espectacles, depèn, segons el públic, després pot ser que acabem ballant, però, no sé, l'experiència... Jo he fet un disc amb tot el cor, amb tota la sinceritat, amb el màxim d'energies, i sí que és un disc que el que he fet és suprimir coses. Molta senzillet, és molt senzill. Aquest divendres surt el single, podreu escoltar i saber per on va una mica el disc. Fantàstic, molt bé. Maria, escolta, has escoltat alguna cosa? I si és així, quina cara se va quedar? Ho dic per, no sé, agafar una miqueta les paraules que ens deia el José Juan González. Et seré molt sincera. Ell ho sap, vull dir, és que el disc encara no ha sortit ni del forn, com aquell qui diu. Per tant... Programat, és a dir, programat és pel de Madrid amb la vena als ulls. Una mica sí, però és el que deia ell, és que ja tenim una relació de cafè de fa anys, vull dir, quan l'últim disc també el va presentar el Javeus, ens coneixem de fa molts anys, jo el conec i conec la seva feina, vull dir, jo he anat a concerts de Baila Massa, he anat a escoltar la seva música sempre i al final jo crec que també va de confiança i si només escoltant-ho i pensant, va, sí, va, no, jo crec que als músics sempre se'ls ha de donar aquesta oportunitat perquè, a més,
moltes vegades, a mi m'ha passat d'escoltar algun disc una vegada o dos i dir, hòstia, com ha baixat, no, això, ostres, no sé què. I després el vas escoltant i de sobte vas a un concert i et canvia brutalment la idea que en tenies, no? I per tant, jo crec que no, és que bueno, ni a mi ni a ningú de sabrà, evidentment. Per tant, sí, amb la vena als ulls. Doncs vinga, va, descobrir Espada Maceta i les altres propostes que ens fa el festival. Ja veus aquest 9 i 10 d'abril. L'agraïm moltíssim a la Maria Roig i també al José Juan González que avui ens hagin acompanyat des dels estudis de Ràdio Ciutat de Tarragona. Que vagi molt bé, a reveure. Gràcies. Gràcies.